Estem parlant d'aquesta victòria del Barça 0-4 al camp del Cádiz en un partit accidentat a la graderia, però, com dèiem, en final feliç. Amb 9 canvis a l'11 titular pensant en el Bayern i amb els locals molt tancats al darrere, el primer gol blaugrana no arribaria fins al 55, quan Frenkie de Jong obria la llauna, aprofitant un refús del porter. Lewandowski, que sortia al 57, només trigava 8 minuts en marcar el seu 9è gol del curs i a partir d'aquí el duel passaria ja a un segon pla. El motiu és que al minut 81 el partit s'havia d'aturar durant més de 30 minuts pels problemes de salut d'un aficionat que a hores d'ara ja està estable i evoluciona favorablement. A la represa d'aquesta pausa i enmig d'un ambient molt fred, el Barça encara va tenir temps de fer 2 gols més, mitjançant Ansu Fati i Dembélé. Davant els mitjans i, malgrat una nova golejada deixant la porteria a 0, Xavi tornava a reconèixer, però, que a l'equip encara li queden moltes coses per treballar. I en aquests partits jo crec que la clau és obrir la llauna. Si la del Rafinha en comptes del pal va dins, jo crec que canvia totalment la pel·lícula, no? I això ho hem parlat, sabem que és important doncs, avançar-se en el marcador ràpid, perquè després van passant els minuts, 0-0, tu entres amb una mica d'ansietat, ells van perdent temps, fan un partit més lent i tot es complica, no? Però bé, sí, potser els hem desgastat també, perquè han hagut de córrer molt, hem tingut certa paciència a la primera part, d'un cantó a l'altre, els interiors han entès bastant bé el timing de quan havia d'entrar, ens falta l'última passada, ens falta entendre que quan ja passa ho hem d'intentar, però bé, en general, doncs, contents, no?, pel resultat, per les sensacions, tot i no fer un partit excel·lent, però ha estat un bon partit i no és fàcil guanyar fora de casa en aquesta lliga, no? Doncs sí, no? Xavi, bon dia. Bon dia, no? Ja veieu que sí, potser la maquinària funciona i potser molta gent creu que estem a tope, però no podem convertir els resultats en eufòria, perquè això, i a més d'un programa de TV3, doncs també cada dia jo crec que hem de passar la ITV de la xavineta. Bé. I això, mica en mica, doncs anirà més ràpid, no? Però... Nil, victòria a domicili amb moltes rotacions. Et van convèncer els nous canvis a l'11 de Xavi? Em va convèncer. De fet, és important guanyar quan hi ha rotacions. Normalment, quan fas rotacions és quan t'enxampes els dits, i en va fer 9, que són moltes. És pràcticament un equip sencer. Només va repetir Frenkie de Jong i Ter Stegen, que era el porter. Exacte. Però no m'agradaria passar per alt que l'any hi havia el Cádiz, el QE, amb 0 punts i 0 gols a favor. Vull dir que tampoc... Però bueno, n'hi vas fotre 4, no va ser un partit fàcil, va costar al principi, però va ser una victòria més o menys còmoda. Obrir la llauna, el que deia al principi, va costar una mica... La de la Rafinha a la primera meitat, si arriba a la llauna de cervesa. Estic llauna, sí. Rafinha en té una que va al pal, si arriben a dins potser parlem també en comptes de 4, 6, no? O d'un altre tipus de partit. Has parlat de Frenkie de Jong. Per mi, molt bon partit de l'holandès. Sí, potser segurament té a veure això, no? Que van cadenar 2 partits consecutius, que les rotacions té una part bona i una part dolenta. La bona és que arriba tothom descansat, amb cames fresques, la dolenta que potser els hi falta ritme i continuïtat. I Piqué, tot i que no havia jugat a la Lliga i a la Champions, havia tingut la segona part contra el Victoria Pilsen, també va ser prou solvent, el i seu titular. partit. A mi em va sorprendre, jo m'esperava Eric Garcia, que de fet porta ara 2 partits sense jugar, però Piqué, ho han dit aquí més d'un cop, és suplent per qüestió de competència, no perquè el seu nivell hagi sigut dolent. Va debutar Bellerín de titular i Marcos Alonso l'estona final. Què et van semblar? Millor Bellerín, Marcos Alonso no va tenir temps de demostrar gaire cosa, però Bellerín molt bé i de fet va ser partícip d'algun dels gols. Doncs, com dèiem, el partit, però, també va estar marcat per aquest incident a la graderia i Xavi ho valorava així. Deseábamos de que el hombre se reanimara, ¿no? De que no pasara una desgracia. Este era el tema principal, ¿no? A partir de aquí, pues hemos preguntado al árbitro qué sucedía, ¿no? En caso de pasar una desgracia, ¿no? Pues teníamos que ponernos en diferentes situaciones. Bueno, por suerte, pues no ha pasado nada y hemos podido reanudar el partido, ¿no? Hemos estado todos de acuerdo. El árbitro ha estado sensacional, nos ha hecho partícipe de la decisión final y las 3 partes estábamos de acuerdo, así que no ha habido problema para reanudar el partido, ¿no? Yo creo que era un tema de sentido común. Doncs totalment, era de sentit comú i moments de tensió màxima la que s'estaven vivint en el Nuevo Mirandilla. Coses a dir, crec que el protocol del Cádiz necessita millorar, i urgentment, perquè va ser un aficionat del propi fons d'aquella graderia qui va
està donant un cop de mà a la Creu Roja per reanimar l'espectador. Va ser tot un caos, van ser moments de molts nervis, van veure imatges, de fet, dins del camp, de correcuites, d'assistents ajudant amb el desfredor, el porter del Cádiz... portant el desfibrilador, correcte. Sí. Va ser molt caòtic. Araujo resant de genolls. I hem de tenir sort de que no va passar res. Sí, bé. Encert del Cerro Grande, també, d'aturar el partit. Això ho havíem vist el curs passat, per exemple, a la Premier va passar una cosa similar. Ho va dir Xavi, no? Ha estat sensacional i, de fet, és així. Situacions complicades, la va treure endavant, també demanant opinió dels dos equips perquè la cosa sortís bé. Bé, doncs, en aquest cas, molt bé del Cerro Grande. No tan bé, per cert, em sembla a mi la jugada de la primera meitat. Possible penal. Quan hi ha un possible penal a Alejandro Valde, però vaja, això ara no toca. Sí que toca repassar algunes dades, perquè Xavi, per exemple, ha igualat a Zidane. Concretament, el tècnic del Barça encadena 17 partits de Lliga sense conèixer la derrota a domicili, igualant així el rècord del Real Madrid de l'any 2016 amb Zizou a la banqueta. El proper 1 d'octubre, al camp del Mallorca, podría superar aquest récord. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo Hombre, estáis? sí, usted por aquí. Bueno, yo creo que los récords están para superarlos, ¿no? Sí. Y me da lo mismo, ¿no? Mola, ¿no? Mola, seguro. Sí, hombre, es bueno que... Mola que le supere Xavi. Sí, siempre la superación es bueno porque eso significa que... Mola, ¿no? Mola mucho y los jugadores, pues, también le ponen su intensidad en cualquier equipo, ¿no? Bueno, molt bé. ¿Humor francés? ¿Hay humor francés? Sí. Pues correcto. venga, va, para adelante. Dice, oye, ¿de qué color es el coche que te has comprado? Dice, ¡gris! Vale, tío, pero no me grites, que no estoy solo. Dice, no, es que es gris, fuerte. Vale. ¿T'ha gustat? Hem de destacar també que Ter Stegen només ha encaixat un gol en les 5 primeres jornades de Lliga, el que suposa el seu millor inici de curs des de que va arribar. Parla molt bé de l'equip i parla molt bé de Ter Stegen. I de la recuperació que ha tingut respecte als últims anys. Sí, senyor. Bé, amb tot el Barça, amb 13 punts, segueix segon, per darrere del Real Madrid, i dissabte rep la visita d'un Elche que ahir queia una 4 davant l'Atlètic Club i que només ha sumat un punt aquest curs. Serà el darrer partit abans d'una nova aturada de seleccions. Però el partit en majúscules de la setmana és el de demà, al camp del Bayern de Munic, corresponent a la segona jornada de la fase de grups de la Lliga de Campions. Per aquest enfrontament, Xavi ha convocat a tot l'equip, torna Sergi Roberto, que no va estar a Cádiz per unes molèsties musculars, i de la seva banda el Bayern de Munic no està en el seu millor moment. Encadenava dissabte el seu tercer empat consecutiu a la Bundesliga davant a l'Stuttgart, 2-2. El Barça viatja avui cap a Alemanya i aquesta tarda el propi Xavi i Ronald Araujo atendran a la premsa. Bueno, partit complicat, ja sabem com juga el Bayern, potser pot no encadenar victòries a la Bundesliga, però la Champions és una altra cosa. Sí, el camp de l'Inter va estar prou bé. I ja veurem què passa, no? Bé. Nosaltres, home, tenim material per fer mal, no? Sí, tant. Nil, demà farem la prèvia com cal, però a dia d'avui, a hores d'ara, amb un sí o amb un no, ja veurà Vendetta del Barça? Un sí enorme. Molt bé, m'agrada. Em convenç.